Hola, molt bon dia. Soc la Noelia García Valencia, conservadora i restauradora d'aquí del Museu Dalí. I en aquests moments em trobo sota la cúpula geodèsica del museu, que, com molts sabeu, és símbol del propi museu i de la ciutat de Figueres. I en concret em trobo davant de l'obra escultòrica El Poll i la Puça, amb motiu del Dia Internacional dels Museus, el proper 2 de juny, doncs faré una explicació més extensa sobre aquesta peça, però avui us la vull presentar una miqueta. I res, doncs aquesta peça és un assemblatge que fa Salvador Dalí en els anys 70, en homenatge a dos músics de carrer d'aquí de Figueres, que es feien dir El Poll i la Puça. Aquests eren uns personatges que tocaven l'orgue o pianola de maneta, i el conegut com a sabater d'ordis, diguem que amb una batuta a les mans, era una canya que a moda de batuta, d'alguna manera els dirigia. Salvador Dalí i el poeta i escriptor Fages de Climent els havien vist en alguna ocasió a la Rambla de Figueres i expliquen les males llengües que la gent d'aquí de Figueres els llançaven monedes perquè deixessin de tocar. No ho devien fer gaire bé, segurament, però el fet és que devien ser uns personatges eren uns personatges molt reconeguts, molt coneguts i possiblement molt estimats de principis del segle passat, ja que en els anys 70 sabem que hi havia una comparsa que es deia amb el mateix nom i que desfilava per les fires i festes de la ciutat. També dir que des de la col·locació d'aquesta peça aquí sota la cúpula se li han anat realitzant tota una sèrie d'actuacions de conservació preventiva per la seva salvaguarda futura. I res, finalment dir que si voleu saber més sobre aquesta interessant peça, vingueu el 2 de juny aquí al museu i aproximadament a 2:15 estaré aquí sota de la cúpula explicant una mica més sobre ella. Moltes gràcies i us espero.